Que aquí tenemos varias emociones aquí reflejadas. A ver, me gustaría que me dijerais con cuál de estas emociones os quedáis ahora mismo al ver a las aves. Tranquilidad. Tranquilidad. Alegría. Alegria. És com acaba una de les activitats amb aus i cavalls realitzada per diferents col·lectius que integren persones amb necessitats especials de la comarca de Llevant. Allà han participat, entre d'altres, Capaços d'Artà o Cat de Pere Integra. He cogido un ama grande. Lo que intentamos buscar es que mediante el contacto con la naturaleza la gente pueda conectar un poquito consigo misma, con sus emociones. Aquesta trobada oberta i organitzada per Cavalls de Vida, empresa que ofereix també teràpies més especialitzades, té com a objectiu la inclusió social dels participants en una jornada més lúdica. I aquesta activitat en si se centra en poder potenciar la inclusió i la sensibilització social. Treballar amb un col·lectiu amb persones amb diversitat funcional, juntament obrint les portes a que qualsevol persona pugui venir a participar de l'activitat i d'aquesta manera pues, crear sinergies tots com a persones, independentment de les etiquetes socials que ens hagin posat. Un grup de monitors han dinamitzat el grup per temàtiques, des de l'alimentació... Molt bé, estan responent massa bé, li està agradant el tema de fer les ensalades per als cavalls. A la higiene dels animals. Relaxant, relaxant i de moment m'agrada. El vincle que se pot crear tant amb les aus com amb els animals sempre ajuda des de la nostra branca de feina, que és la psicosocial, psicoemocional, pues, potenciar els vincles de confiança. El taller de pintura també ha servit per relaxar-se i connectar amb les emocions després de cada activitat.